Molt bona vesprada, gràcies per vindre a l'última de les conferències que tindran lloc. Després la propera, que serà a càrrec d'Emili Casanova, ja serà a partir després de l'estiu. I avui comptem amb la presència d'Antoni Seva, que ell ens parlarà dels aforismes en l'obra de Fuster. Ell ha titulat a la seva conferència Esmolar la ploma, els aforismes de Fuster. I jo breument, Antoni, diré quatre coses de tu. Pels qui no els coneixeu, Antoni Seva va néixer l'any 1942 a Alacant. Ha estat professor de filologia llatina d'instituts d'Onda i Barcelona i també ha estat docent a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. És membre del Consell de la Fundació Bernat Metge, on ha publicat edicions i traduccions de Catull, de Claudià i de les tragèdies de Sèneca, que es troben en curs d'edició. Ha estat també director i redactor del Diccionari Llatí-Català d'Enciclopèdia Catalana i, a més de publicar nombrosos articles sobre filologia, crítica literària i altres temes, ha editat traduccions de Pico de la Miràndola, Campanella i Erasme a les publicacions de la Universitat de València, una traducció també de les memòries de Lorenzo da Ponte, que va publicar en el seu moment Quaderns Crema, el treball a Alacant, 30.000 Pied Noir, estudi històric i sociològic, i Quadern d'oci, un recull d'assaigs publicats a l'editorial 3 i 4. És també autor de l'obra Mosaic, Màximes i pensaments, editat també per la Universitat de València, i recentment acaba d'eixir el segon volum de les tragèdies de Sèneca. Antoni, benvingut i gràcies per estar amb nosaltres avui. Molt bé, moltes gràcies per venir, per assistir. Vaig acceptar amb molt de gust la invitació que em va fer Joan Francesc Mira de participar en aquest homenatge a Joan Fuster. La invitació m'oferia l'oportunitat de saldar parcialment un deute que tinc amb Fuster. Personalment, jo dec a Fuster una part substancial de la meva formació adquirida en algunes converses privades i sobretot en la lectura dels seus llibres. Són molts els que estem en deute amb ell. I no em referisc només al paper fonamental que va representar en la presa de consciència dels valencians com a poble. És evident que sense ell probablement s'hauria donat també una renaixença valenciana, però sens dubte hauria estat una altra cosa, menys clara i menys decidida. Ara, la figura de Fuster no s'esgota amb els escrits cívics i polítics. Hi ha també el poeta, l'erudit, el publicista, el crític i, sobretot, l'assagista. Tanmateix, no hi ha oposició ni escissió entre el Fuster polític i l'altre, l'intel·lectual polifacètic. Fuster, a la seva manera, encarnava el savi estoic ideal. Sé molt bé que si ell m'haguera sentit qualificar-lo de savi estoic, m'hauria deixat anar, després d'un Cristo, una de les seues ironies punyents. Però jo sé què em dic. Els estoics van ser els primers cosmopolites. El cosmopolitisme, tal com el professaven els estoics, no significa desdeny pel medi social més proper en nom d'una vaporosa i indefinida universalitat, que implica una inhibició en els afers concrets i immediats de la parcel·la del món on es viu. Al contrari, el savi estoic participa en la vida pública d'Atenes, de Roma o de Sueca. No necessàriament ocupant un càrrec, sinó opinant i aconsellant. I d'altra banda, el savi estén la seva mirada més enllà, es lliura a la contemplació del món. Estoicisme a part, Fuster presenta aquesta doble cara complementària. El Fuster contemplador és el dels assajos
o, si volem ser més precisos, els dels diaris. Les anotacions i els judicis assidus sobre temes molt variats, suggerits per les observacions dels fets més diversos o per les copioses lectures, venen a ser la font d'on deriven, o agrupats temàticament, els assajos que formen un llibre com diccionari per a ociosos i els altres. L'assaig és el gènere elàstic, flexible, en què Fuster troba el seu mitjà d'expressió. En un to gairebé col·loquial, lluny de pretensions solemnes, una mica a l'estil mutatis mutandis del seu admirat Montaigne. Mesclades entre els assajos i entre les anotacions del diari, apareixen de tant en tant notes breus, de poques línies, amb pensaments concentrats en estils concís, aforismes. La contigüitat d'aquestes dues menes d'escrits mostren el seu origen comú. Fuster mateix, rebaixant modestament el valor dels aforismes, els qualifica de minces escorrialles o notes marginals a d'altres escrits més extensos. L'aforisme ve a ser un assaig condensat o un projecte o un resum d'assaig. La reincidència en els aforismes és indici clar de l'afecció de Fuster per aquesta mena concisa d'expressió. Tant que en va fer dos reculls independents, Judicis finals, del 1960, reeditat amb proposicions deshonestes amb el títol de Consells, Proverbis i Insolències, el 1967, als quals s'ha de sumar un recull pòstum, Poques paraules, del 2002, més un grapat d'aforismes esparsos publicats en revistes. El meu primer contacte amb l'obra de Fuster va ser justament la lectura d'aforismes. A principis dels anys 60, ja tan llunyans, a l'estiu, a Alacant, amb el poeta Emili Rodríguez Bernabéu, solíem llegir i comentar els judicis finals, publicats per l'editorial Moll en un d'aquells llibrets pulcres de cobertes vermelles de la col·lecció Raixa. Els aforismes ens feien reflexionar, debatre i somriure. Per exemple, la bona fe. Els fanàtics, veus, tots són gent de bona fe. O bé, salus ex judaeis est, potser ho deien per Marx. O bé, humà, massa humà, no hi ha res que sigui massa humà. L'afecció a l'aforisme li ve a Fuster de la infantesa, ho diu ell mateix. A mi, personalment, l'aforisme m'ha atret des dels meus anys de criatura i explica l'ocasió que li va fer néixer aquesta afició. La lectura del full diari d'un calendari de bloc del Mensajero del Corazón de Jesús que compraven a sa casa, que cada dia contenia una frase moral, de moral o de dogma. Jo me l'imagine en pantalons curts i unes ulleres de miop precoç llegint la màxima diària, enarcant les celles i arrufant el nas provinent. Siga com siga, la meva infància, diu, em quedà fascinada i apunta, la petita fantasia verbal de l'aforisme m'ha seduït sempre. Fuster cita com a representants il·lustres d'aquest gènere alguns moralistes francesos, Chamfort, La Rochefoucauld, etc. És estrany que no mencione també el seu Montaigne. Montaigne, en l'estança de la torre del seu castell, que li servia d'estudi, havia fet escriure a les bigues una sèrie de frases breus, d'aforismes, extretes de l'Evangeli i dels filòsofs antics. El mateix lema de l'escèptic Montaigne ja és en si un brevíssim aforisme. Que seix? L'elaboració d'aforismes és una operació
segons com es mire, molt simple o molt complexa. Hi ha aforismes, per dir-ho així, involuntaris, sorgits de manera imprevista al llarg d'una conversa o d'un escrit. Tothom segrega aforismes, de tant en tant i possiblement sense voler, diu Fuster. Frases que, tretes del seu context, adquireixen una significació nova general. Una frase banal pot arribar a tenir un valor gnòmic sorprenent. Per exemple, l'aforisme que diu «Homo sum humani nihil a me alienum puto», citat més d'una vegada per Fuster, s'ha pres com la divisa feliç de l'humanisme. Doncs bé, dins del seu context, en una comèdia de Terenci, el sentit és ben trivial, sense gens de calat filosòfic. Un personatge diu al seu veí «Per què et fiques en les meues coses que no t'importen?» I el veí respon «Soc un home, homo sum, una persona normal, m'interessa tot el que passa a la gent». De Fuster, de qualsevol escriptor, se'n podria fer fàcilment una antologia. Per exemple, parlant d'alguns escrits seus fets sense convicció, únicament propane lucrando, anota «Els pobres som immorals per definició». Frase que té el seu complement en un aforisme. No ens hem pas d'enganyar, l'honradesa és un luxe caríssim. O bé, parlant dels erasmistes valencians silenciats pel temor a la Inquisició, callar o parlar d'una altra cosa que també és callar. L'afirmació que té també la seva contrapartida en un aforisme. Silenci. Ben sovint, gairebé sempre, callar també és mentir. No cal insistir-hi. És un fet molt habitual. Un aforisme pot acudir-se de manera inesperada en una situació corrent de la vida diària. Una frase com «viure és antihigiènic», un aforisme excel·lent de Fuster, podria haver-se acudit a Fuster, posem per cas, quan es disposava a dutxar-se. A vegades, també les muses són benignes i inspiren frases redones i plenes de significat. Però això és excepcional. Les muses solen estar molt entretingudes a l'helicó i només de tant en tant visiten l'escriptor. Aquest s'ha d'espavilar. Elaborar un aforisme, diu Fuster, sol ser una operació lenta, costosa en rectificacions, perplexa en ratificacions, responsable en matisos d'una o altra paraula. La primera idea, les primeres paraules que venen a la ment sovint són enganyoses. Potser enlluernen, però considerades en fred resulten falses o trivials. L'aforisme s'ha de treballar. El bon aforisme és aquell en què no sobra ni falta cap paraula. Per això, primer cal tenir el cap ben clar i després cal esmolar i agusar bé la ploma. Sobtat o treballat, l'aforisme no naix aïllat, després de tota referència i connexió, sinó que suposa un fons circumstancial o ideològic que n'és el context tàcit. L'aforisme és un iceberg. Només mostra la part superficial, que remet a un cos sòlid i voluminós, invisible, però endevinable. Un exemple. Thalassa. La mar. Sí, però des de la vora, diu Fuster. I és així, en primer terme, una remissió erudita a l'anàbasi de Xenofont quan els grecs, tornant de l'expedició de Babilònia, travessant un territori inhòspit, van arribar a la costa del Mar Negre, la mar per fi. Però per què diu Fuster? Sí, però des de la vora. Una anotació del diari ho aclareix bé. Em passaria hores i hores de cara a la mar. No m'hi cansaria, i no per vocació balneària. Pensar que un dia, quan era criatura,
vaig estar a punt d'ofegar-me en una platja pròxima a Sueca, soc bastant aprensiu respecte a aquest exercici. La mar m'agrada per a mirar-la. Navegar-hi tampoc no m'entusiasma. Mirar-la només. Un altre exemple de Fuster. I morir deu ser deixar d'escriure. I en el pròleg de l'obra completa, el primer volum, diu: vulgui o no vulgui, he de continuar escrivint, segregant llibres i articles. No sé quant de temps més podré viure, perquè ningú no sabria preveure la duració de la seva vida. I breu o dilatada, la meua hauré de passar-me-la escrivint, n'estic segur. Condemnat a buscar-me el jornal, l'he de treure de l'escriptura. Els dos exemples que he posat són autobiogràfics, anecdòtics, si es vol, però la mateixa mena de relació es pot trobar entre aforismes i assaig en temes més generals o abstractes, com veurem. No és difícil, normalment, d'establir relacions directes o indirectes, de traçar ponts entre els aforismes i els assajos. Els uns i els altres no són incompatibles, sinó complementaris. No hi ha dos Fusters diferents. El lector, si passa dels aforismes als assajos o viceversa, es trobarà en un terreny familiar. Ara bé, hi ha dos llenguatges, dos estils diversos, imposats pel tipus d'escrits, pel gènere literari. En els assajos, Fuster és fluid i discursiu. En els aforismes, eixut i incisiu. Com bé observa Josep Iborra, la manera d'expressar-se Fuster en l'assaig no és una mena de dissertació que avança en línia recta, sinó un discurs lliure que anticipa o retorna al punt de partida, que oscil·la i gira en moltes direccions. Quan escriu, Fuster utilitza un to parlat, com si estigués davant d'ell el lector. Ben mirat, tota l'obra de Fuster és una llarga causerie. L'estil de l'assaig és oral, de tertúlia, directe i desinvolt, amb preguntes i rèpliques, objeccions i interpel·lacions. L'aforisme, en canvi, diu Fuster, té el caràcter d'enunciat taxatiu, rotund, retallat, que força a dir les coses amb una rapidesa expeditiva i amb un accent radical. I un estil concís, esmolat, aparentment apodíctic. En els seus aforismes abunden les agudeses, la ironia, l'esbotada, la cauticitat, els trets humorístics, la sentenciositat. En l'assaig, Fuster parla sempre en primera persona del singular. No hi empra la primera del plural, un nosaltres de modèstia, una persona difuminada, perquè per a ell assajar és examinar i opinar, i fer-ho en un singular responsable. Jo, Joan Fuster, opine. La segona persona, si no hi apareix expressament, s'hi entreveu tàcitament perquè Fuster opina davant d'un receptor que és l'interlocutor imaginari en una mena de diàleg. En els aforismes, convé destacar l'ús de la primera persona del singular que fa més rotundes i arriscades les afirmacions. La primera del plural, associativa, pretén guanyar la complicitat del lector i la segona persona del singular i del plural és apropiada per adreçar al receptor judicis, consells i admonicions. Els reculls d'aforismes abasten una temàtica molt ràpida i molt àmplia i molt variada, que Fuster ordena sota epígrafs més o menys escaients, com per eixir del pas: coneixements de causa, els treballs i els dies, nocions per a fills de família, experiència personal, etc. N'hi ha que tracten d'art, de sociologia, de literatura, d'ètica, de filosofia, de política,
de la vida quotidiana i, en fi, del que Fuster anomenaria la mona de Pasqua. En repassarem alguns a continuació. I començarem per un motiu freqüent en els aforismes, els que podríem titular el jo inconfortable. Els judicis finals comencen amb aquesta frase contundent. Ja coneixeu el cèlebre aforisme grec. Joan Fuster és la mesura de totes les coses. Paròdia de la frase de Protàgoras que dona títol al recull d'assajos L'home mesura de totes les coses. I en una de les pàgines d'aquest llibre llegim: la frase, analitzada fredament, té un aire més aviat petulant i pueril, i en una certa manera no deu ser massa difícil de refutar. Però també és de tota evidència que, en assentar aquest principi, els pensadors antics oferien als seus contemporanis i a la posteritat una idea consoladora, útil i estimulant. De fet, l'home sempre ha estat persuadit de ser, si no la mesura, almenys el centre de totes les coses. Òbviament, Fuster, en l'aforisme, no es vol constituir en el centre del món. La frase s'ha d'entendre, com a ell li agradava dir, cum grano salis. El que fa Fuster, amb una ironia provocadora, és anar del concret d'ell a l'abstracte, tots, del particular al general, jo, Joan Fuster o qualsevol. Així introdueix, a més, un element de subjectivitat, de relativitat, alhora que rebaixa la solemnitat de la frase. De fet, el considerar-se mesura de totes les coses no és una afirmació fàtua, sinó el reconeixement de la pròpia limitació. No exclou, sinó que suposa l'altre. Diu Fuster, més encara, com pot haver-hi algú distint de mi? Com pot algú ser altre, l'altre? El jo és una entitat o identitat inevitable. No és que m'agradi de dir jo, és que no tinc dret a parlar amb un altre pronom personal. Una identitat viscuda a contracor com una incomoditat sense remei. Ser jo és injust. O, més que una incomoditat, una malaltia congènita. Com més hi penso, més crec que ser jo és una forma de neurosi, bastant inconfortable, per cert. La identitat de Fuster té el seu cantó còmic en un petit sainet del diari de 1958, quan un lector, un interlocutor, mallorquí pel que sembla, pregunta a Fuster: «No serà que vostè descendeix de família jueva?» I ell contesta resoludament: «I tant, sí senyor, sí». I al seu torn pregunta: «I vostè? Vostè no deu ser jueu de família, oi?» L'interlocutor respon espantat i rotund: «No». Fuster l'acomiada amb un «que Jehovà l'acompanyi». L'anècdota té el seu eco en un aforisme en què hi ha també una referència igualitària al tu. Jo, em sembla, soc jueu. I tu no. Passo a la part de la política. Pel que fa a la política i als polítics, el Fuster dels aforismes aparentment contrasta de manera notable amb el Fuster conscient en tota la seva obra de la dimensió política dels fets històrics i de l'impuls cívic que la regeneració del seu país exigeix, i amb el Fuster que va tenir un paper decisiu en la vida pública, sobretot en l'època de l'anomenada transició, opinant, debatent i aconsellant de paraula i per escrit, bé que mantenint-se en un segon pla i sense aspirar ni de lluny a cap càrrec polític, com un estoic. Alguns aforismes pareixen dictats per una visió d'un realisme radical,
pelat. Un polític és oportunista o no és polític. O bé, les lleis les fan els qui estan en condicions de respectar-les i només perquè hi estan. Però Fuster va molt més enllà i arriba a un punt que es podria qualificar d'àcrata i fins i tot de nihilista. Estat totalitari? No és això una tautologia? I més, si en aquest món hi ha alguna cosa intrínsecament mala, és, sens dubte, l'Estat. I encara, qualsevol poder és abús de poder. Això va en la mateixa naturalesa de les coses. La maquinària del poder, l'Estat, aquest és el punt clau. Fuster abomina una institució que entén perversa per naturalesa, un mal que no hi ha més remei que suportar. Per a ell, l'única política autèntica és la dels problemes concrets i les petites passions, mentre que l'alta política és catastròfica ben sovint o inútil en el millor dels casos. Si hem de parlar de la filosofia en Joan Fuster, per força hem de començar per aquella irreverent botada que diu definició possible de la filosofia, l'art d'agafar la vaca pels collons. Una manca de respecte que Fuster generalitza. En realitat, de respecte per la filosofia només en tenen els filòsofs i encara no tots. La filosofia és una branca acadèmica indigesta. Dit d'una altra manera, la història de la filosofia és aquell capítol de la història de la literatura on s'arraconen els grans llibres il·legibles. Les metafísiques no són més que simples excrescències de la imaginació, creacions consolatòries que no difereixen essencialment del conyac o de la morfina. Aquestes bromes no són un mer joc d'artifici. Tenen per finalitat, com observa Josep Iborra, combatre les pretensions injustificades de filòsofs i teòlegs que parlen de tot el que és diví i humà amb una suficiència que per vana resulta ridícula. Les bromes responen a un pensament meditat de Fuster. En un to seriós adverteix: la meva pretensió, com sempre, és d'assemblar-me com menys millor a un filòsof, perquè sento una particular desconfiança pels mètodes, les preocupacions i els resultats d'aquesta espècie docent. Tanmateix, aquestes i altres botades de Fuster, que Fuster dedica a la filosofia, són un senyal clar d'un fet, que la filosofia li interessa. Ell mateix ho reconeix quan afirma que esmerça moltes hores d'estiu a la lectura de llibres de filosofia. Detractor sistemàtic de la filosofia com soc, necessite estar-ne al corrent, poc o molt. Però, de més a més, m'agrada. A mi m'apassiona aquesta mena de literatura. Es contradiu, però això és natural contradir-se. Noms com els de Descartes, Spinoza, Hegel, Nietzsche, Heidegger o Sartre i altres més apareixen de tant en tant en els seus escrits. No crec estudiar a fons aquests filòsofs, però sí que els llegirà atentament, per exemple, referint-se a l'existencialisme de Clara. Les meves lectures en aquesta àrea no han estat sistemàtiques ni massa àmplies, però sí bastant al·lucinades i, sobretot, exploratives. Ara, al meu parer, és erroni pretendre, com s'ha intentat, compondre una mena de sistema filosòfic fusterià, fer de Fuster un filòsof malgrat lui. Opinar sobre filosofia no és encara filosofar. El Fuster més madur, i parlant seriosament, manifesta a Júlia Blasco el seu respecte per la filosofia com a creació intel·lectual i com a visió del món, però també la seva desconfiança i la
incredulitat per una abundància escandalosa de pseudoproblemes enfocats i resolts sovint amb una desenvoltura alarmant. La desconfiança en la filosofia es deu a la seva inutilitat com a instrument per a assolir la veritat. Sobre el criteri de la veritat, l'aforisme diu: la veritat a l'escola, adequatio intellectus et rei. Bé, però què vol dir adequatio? I què vol dir intellectus? I què vol dir rei? Fins i tot, què vol dir et? I en el diari de 1960, Fuster, adoptant el punt de vista empíric, anota: la veritat, recordem-ho, fou definida durant centúries com una adequació entre el nostre intel·lecte i les coses. Si l'aspiració era que el coneixement fos coneixement de realitats, no hi havia més remei que buscar una garantia honesta a les conclusions del saber humà. Verificar-les mitjançant el contrast amb la mateixa realitat que es volia o afirmava conèixer. Contrast empíric, no cal dir-ho. D'això en quedava exclosa la filosofia, perquè l'objecte de les seves investigacions, qualifiquem les investigacions, no permet verificacions. Les ciències naturals tenen l'avantatge de presentar-se humilment com a coneixements provisionals, rectificables. Es basen en l'observació dels fets, però així i tot no són un saber segur perquè una nova dada, un nou descobriment, pot desmuntar la interpretació dels fets. En definitiva, afirma Fuster, més que no adequables, intel·lecte i coses, raó i natura, semblen heterogenis. Les restriccions a les possibilitats del coneixement porten de manera natural a una conseqüència, l'escepticisme. L'escepticisme és un dels punts cardinals de la posició intel·lectual de Fuster. Si hagueren de fer una antologia d'una dosena de pàgines de l'obra fusteriana completa, una seria per a la coneguda apologia de l'escepticisme. L'escèptic, 1, es posa cautelosament al costat de la raó i per això sol tenir raó. 2, contra la fanatització, practica el sarcasme. 3, no serà mai ni un assassí ni un heroi. 4, estarà al marge de la revolució i no incitarà a l'odi ni a la indiferència. 5, és sensible al concret, contra l'abstracció. 6, no serà mai ni poeta líric, ni orador, ni metafísic. L'escepticisme és per a Fuster un mitjà per a protegir-se de l'error i de rebutjar els dogmes. Els escèptics desconfien, i encara poc. Els desconfiats tenen raó de desconfiar, però gairebé mai no desconfien tant com caldria. I per això cal refusar tot allò que esquive la raó. Negueu-vos a tot allò que per principi es defineixi per inefable o misteriós o merament esotèric. De nit, totes les vaques són negres. L'escepticisme de Fuster és actiu. Posa en acció el que els grecs en deien skepsis, d'on ve el nom de l'escola filosòfica, que significa dubte, però també examen, indagació. Com ha observat Antoni Riera, el de Fuster és un escepticisme de dubte, aporètic, i d'afany d'indagació, zetètic, antidogmàtic, perquè contra el que fan l'indiferent i el menfotista, l'escèptic no nega la veritat. Dubta entre moltes veritats sense gosar decidir-se per cap. El seu mètode és la ironia. En efecte, costa molt d'adquirir una certesa i encara sempre és interina. Per això Fuster aconsella en l'aforisme:
No tingueu més conviccions que les decididament imprescindibles. I s'explana en l'assaig. Tota convicció seriosa, se us convertirà en prejudici per a les conviccions ulteriors. Cada convicció que adquiriu és un prejudici més que acumuleu. Si sou celosos de la vostra llibertat intel·lectual, heu d'esforçar-vos per ser homes d'escasses conviccions. El dubte porta a la restricció mental, a la reserva. Consell a mi mateix, que cada paraula teva sigui almenys una reticència. Si hem de qualificar filosòficament la posició de Fuster, n'hem de dir racionalisme empirista i escèptic. Però això no el converteix en filòsof. Ell es remet als seus models. El meu Montaigne, el meu Voltaire, el meu Diderot, no van ser filòsofs, eren una altra cosa, com Rabelais. Van ser una cèl·lula càustica universalment eficaç. Ells se'n fotien de la filosofia. A aquest s'hi podria afegir un singular filòsof modern, Bertrand Russell. Creieu-me que és una recomanació feta de tot cor. Llegiu Bertrand Russell. No és un filòsof, és un desinfectant. Com els il·lustrats francesos, Fuster no és un filòsof, sinó un filòsof, és a dir, un il·lustrat, un intel·lectual crític i combatiu. L'escepticisme és la base de les idees ètiques de Fuster. El meu natural escèptic, diu, m'inclina a la tolerància. Tolerància no ben bé. Ell mateix es corregeix. No m'agrada la paraula tolerància. En el seu ús semàntic habitual, denota en el qui se'n fa titular uns aires de superioritat ben poc decents. Només poden tolerar, dic, els qui estan en posició del bé, la perfecció, la veritat, etc. La tolerància és el luxe del fariseu. No diguem tolerància, doncs, diguem més aviat comprensió i indulgència. Aquest judici benèvol es justifica en la constatació de la feblesa natural de l'home, de tothom, d'ell mateix. Els dèbils estem condemnats a ser deslleials, mentirers, envejosos, astuts, que no ens ho reprotxin, doncs. O bé, els homes semblem més humans quan hi ha un pèl de degradació en la nostra vida. Aquesta condescendència amb la nostra conducta és del tot perdonable. Solem ser massa indulgents amb les nostres febleses i això és, ben mirat, la feblesa més digna d'indulgència. Fuster proposa trobar una nova ètica, l'ètica del cos, diríem, en el sentit més ampli. Una ètica lliure de dogmes i d'abstraccions, en la qual les mateixes limitacions de la nostra naturalesa somàtica, tan fràgil, serien acceptades sense mescla d'il·lusions transcendents de cap mena. Una ètica més raonable perquè la reivindicació del cos és la raó que la demana. D'això se'n pot dir hedonisme, una doctrina que han sostingut homes lúcids en els temps més diversos, com Horaci i Montaigne, una ètica sense afectacions idealistes, oberta a les lluïssants del cos i resignada a les seves inclemències. En la pràctica, això és una invitació al carpe diem, al qual Fuster indueix repetidament. Tens un cos, aprofita'l, aprofita-te'n, i no te n'abstinguis ara que encara pots. Fins i tot invita a passar-se de la ratlla, que ningú no s'enganyi. L'acompliment de la llibertat
és el llibertinatge. Jo en soc partidari, sigui dit de passada. Jo, això que fora partidari no m'ho crec. Fuster així exagera, ens vol epater. El llibertinatge va contra la mediocritat horaciana. A més, personalment, Fuster no era un llibertí, sinó un prove ciutadà de vida morigerada. No comentaré els aforismes sobre arts plàstiques no gaire abundants, on queda palesa l'admiració de Fuster per Goya, Picasso i Miró i el seu desdeny per Dalí. No m'entretindré tampoc en els aforismes sobre literatura on predominen la ironia i els judicis irreverents, com per exemple, sento una gran enveja per Carles Riba si en realitat és tan feliç com diuen els seus versos. O, salvant tots els respectes, Marcel Proust em sembla la correspondència exacta en literatura de la goma de mastegar, del xiclet, vaja. O també Joyce, l'Ulisses només podia escriure un devot pervertit, un exalumne depravat de col·legi de religiosos. En canvi, em detindré una mica en els judicis musicals d'un Fuster notable menòman amb gustos ben definits. Qualsevol aficionat a la música es sorprendrà en llegir una frase com aquesta. Músic, allò que se'n diu músic, músic de raça, o és Mozart, o és Chopin, o és Ravel, i Corelli, i Tchaikovsky, i Telemann, i Vivaldi, i el mateix Mendelssohn, però no Bach, ni Beethoven, ni Wagner, ni Debussy, ni Stravinsky. Si a aquest aforisme hi afegim la qualificació de la música de Brahms com a cerveseria lúgubre, resultarà que Fuster, en judicis certament finals, haurà enviat al purgatori ni més ni menys que les 3 Bs sagrades de la música alemanya i universal. Algunes opinions fusterianes sobre música i músics són ben peculiars, fins explosives. Posades l'una al costat de l'altra, pareixen una autèntica traca. El violoncel té veu de sagristà, si més no, de cabiscol. La música dodecafònica és excessivament peluda. El clavecí de Ramó té mal de queixals. El mal de Wagner és que inevitablement ens sembla un mentider. Hi ha pianos enervants, el de Debussy, posem per cas. En el fons de tota la música de Stravinsky hi ha una granota que pateix. Cadascú té les seues preferències i Fuster explica les seues en el diari fent una distinció. Hi ha 2 classes de música, la música i la música deliciosa. Entre els conreadors de la música a seques hi ha Bach, Händel, Beethoven, Wagner, etc. En general, la nòmina completa dels compositors emfàtics i estupefactors. La música deliciosa, en canvi, demana virtuts més subtils i menys genials. És la dels autors d'una amabilitat severa o alegre, que no confonen, com els altres, el seu art amb l'exercici de l'oratòria. Figuren entre aquests, entre altres, Marcello, Vivaldi, Galuppi, de vegades Mozart, Chopin en les estones poc tuberculoses i poc poloneses, Ravel, etc. La reserva sobre Mozart té la seva explicació. Les seues obres estan plenes, diu Fuster, de fragments on el dolor es palpa o es traspua, al costat de les melodies saltadores o de pur joguineig. Però és que Mozart, que havia de guanyar-se el jornal component, havia d'ajustar-se a les exigències de la demanda. Un altre compositor de música deliciosa és Gesualdo di Venosa, un príncep de biografia horripilant
un dels grans músics del passat, autor dels fragments més estranys i més vells que registra la història de la polifonia. En realitat, els judicis de Fuster sobre música i músics no són tan finals com sembla. No té inconvenient, per exemple, de reconèixer en Stravinsky, i la notes a part, el gran músic d'avui amb una al·lucinant saviesa instrumental. I en un aforisme honora la grandesa de Beethoven. Mai no he pogut sentir el cor de la 9ª sinfonia com si fossin música, sinó com allò que realment són, vull dir, un himne. Ara, no estic segur que m'hagi semblat mai un himne a l'alegria, més aviat alguna altra cosa, no sé què, però més noble. Pareix que no hi gosa emprar un adjectiu ben escaient, sublim. I el Fuster dels darrers anys, segons declara a Toni Mollà, escolta música de totes les èpoques i destaca Vivaldi, Mozart i Beethoven. Són noms que no s'acaben mai. També Bach, clar. No, els aforismes de Fuster no són minces escorrialles ni meres notes marginals. Com els assajos, són una modalitat de literatura d'idees. En tots dos casos es tracta de clarificar racionalment els temes tractats, d'induir a la reflexió crítica interpel·lant el lector. Els uns i els altres són una indagació lliure, oberta, en contraposició als sistemes ideològics tancats. Tota l'obra assagística, inclosos els aforismes, són disjecta membra. No es podien esperar de Fuster obres de rigor canònic. Durant tota la seva vida va haver de guanyar-se el pa amb les col·laboracions periodístiques. Fins a l'última etapa no va ser un acadèmic que poguera escriure tractats sistemàtics. Probablement, per caràcter, tampoc no hauria volgut fer-ho. La llibertat dels assajos que es generen en els diaris era el medi on Fuster es movia amb més comoditat. I és en els aforismes que es mola més la ploma, on brillen més que enlloc les seues qualitats, l'enginy, la ironia, el sentit de l'humor, la invectiva, la frescor, la desimboltura, l'esperit de provocació. En els aforismes hi ha gairebé tot Fuster. Els seus reculls són també un Fuster portàtil. I acaba ja. I no podia fer-ho millor que amb un aforisme fusterià. Modèstia d'autor. Els aforismes, els meus com els de tothom, són sempre falsos, intrínsecament falsos, i aquest també. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Antoni, per fer-nos aquesta aproximació a l'estoic de Sueca, per estendre's també la mà al teu primer Joan Fuster i parlar-nos de les connexions entre l'aforisme, l'assaig i els vasos comunicants i sobretot per aquest passeig que ens has fet pel pensament en píndoles. I gràcies per acompanyar-nos. Els han llegit? Sí, jo els convidaria a llegir-los si no els han llegit. Molt bé, moltes gràcies. I ens veiem al setembre, continuarem amb Emili Casanova, que ens parlarà, una conferència que ens parlarà sobre els models de llengua en Joan Fuster. Moltíssimes gràcies.